Un nou dia comença a Ninos, on les xiquetes i els xiquets construeixen el seu aprenentatge. Ens acompanyeu? La nostra escola és un espai de joc i de vida, on poder moure'ns en llibertat. On tractem amb estima i respectem la diversitat. Ens divertim investigant, experimentant, imaginant i expressant emocions. La nostra escola és un lloc acollidor, provocador, que afavoreix el descobriment, en contacte amb la natura, on transmetem valors de cooperació, pensament crític, igualtat i ecologia. Un lloc saludable que genera benestar, que ajuda a aconseguir una societat amb valors. La nostra escola és emocionant, feliç i segura, on els somnis es fan realitat. Vinga, carinyo, anem a Ninos.